Des de mitjans de març, un total de 145 usuaris han participat en l'Aula Oberta, un programa de formació en noves tecnologies. En aquests 4 mesos que porta actiu novament el projecte de l'Aula Oberta, la veritat és que estem molt contents amb el funcionament i amb les valoracions. Una enquesta realitzada per Can Calderón ha revelat que els participants estan molt satisfets amb el servei i el puntuen amb un 3,8 sobre 4. Lo que hacemos en el curso es muy, muy interesante. Hoy en día, si no estás un poco metido en informática, realmente tienes pocas posibilidades para moverte en la vida. Enguany, el programa informàtic que fan servir els alumnes facilita l'autoaprenentatge amb un funcionament molt senzill.